Per aquesta ocasió hem recondicionat un vell iMac 10.1 de finals de 2009 amb un processor Intel 2 Core Duo i una carta gràfica ATI Radeon HD 4670. Hem canviat el disc dur intern per un SSD i hem instal·lat Linux, concretament Linux Mint 21 XFCE derivada de la gran Ubuntu 22, una distribució molt lleugera, fàcil d'utilitzar i que s'adapta completament i integra totes les característiques tècniques de l'iMac. Aquest tutorial estarà centrat en la personificació de l'escriptori per donar a aquesta distribució l'aspecte modern d'un Mac. Abans de començar, però, ens assegurarem que el sistema està actualitzat i haurem instal·lat les aplicacions que ens interessin per treballar. I com que n'hi ha moltes, ho farem en terminal. Control Alt T i escriurem sudo apt update sudo apt dist upgrade y contrasenya i deixem que s'actualitza tot sol. Sortim de la terminal i ara pujarem la barra, la pujarem a dalt. Tauler, preferències, desbloquegem i anem al costat de les barretes que hi ha al menú i pugem la barra. Bloquegem i tanquem. Ara tornem a obrir la terminal i instal·larem el Plank, que és el dock del Mac. Sudo apt install Plank, acabat en K. Contrasenya. I un cop instal·lat, anem al menú, al gestor de paràmetres i busquem la sessió i inicialització. Entrem. Inici automàtic d'aplicacions i afegim el Plank, P-L-A-N-K. Ordre Plank. Això permetrà que el dock del Mac s'engegui ja a l'iniciar l'ordinador. Tanquem. I ara fem Plank preferences. Posem els dos guions, me'ls he deixat. I s'obrirà aquesta finestra. L'activem l'escala, així farà aquest efecte. Després la intensitat, jo la posaré a uns 170, cadascú com més li agradi. El tamany també. Mirem que tot estigui bé. I posem el que ens interessi, ho posem al dock. Per exemple, la paperera, les aplicacions, i podem sortir d'aquí. Tanquem.
Anem al menú, escrivim blanc i executar blanc i apareix, ja el tenim. Ara anem a internet i al cercador posem logo-apple.png per trobar la imatge. Tanquem. Anem a baixades i la imatge del logo la posem a imatges. Comprovem i tanquem. Ara tornem a internet i anem a l'adreça de xfce-look.org. Anem a Rating, full icon temes i aquí triem White Sur icon teme. Descarreguem la primera de totes. Anem a baixades, extraiem i busquem sistema de fitxers, que obrirem amb una altra finestra. Anem a usuari, que obrirem com a administrador. Posem la contrasenya. Share. Icons. I agafem les tres carpetes i les posem a dintre. La carpeta comprimida la llancem a la paperera. Tanquem. I tornem a internet. Tornem a la mateixa adreça d'abans. Anem a GTK34, Temer i White Sur Teme. I aquí descarreguem les que ens interessi. I ara fem com abans, anem a baixades, descomprimim, i quan les tinguem totes llançarem les carpetes comprimides. Tornarem a obrir sistema de fitxers en una altra finestra. Obrim User com a administrador. Contrasenya. Share. Temes. Anem a baixades, agafem les carpetes i les posem a dintre. Tanquem, anem a internet i busquem Apple Wallpapers i busquem el fons d'escriptori que més ens agradi. Per exemple, a mi m'agrada Ventura Light. Treu la imatge, la poso a la carpeta d'imatges, tanco, comprovo, obro una altra finestra i la imatge la posarem al sistema de fitxers, usuari, com a administrador, contrasenya, Share, XFCE4 i Backdrops. És on estan totes les imatges de fons. L'afegim, podem canviar el nom, traiem el número i tanquem.
Anem a configurar el menú i canviarem també el logo. El substituirem pel que hem descarregat abans, la imatge d'Apple. Tanquem i ara configurem la barra de dalt, on li canviarem el color, li afegirem alguna cosa més, li afegirem els separadors, un a cada costat de la barra, per separar una mica el logo. Després podem treure els elements que no ens interessin de la barra, perquè quedi ben neta. I farem el mateix amb el dock, amb el blanc. Traurem el que no ens interessi i posarem també les coses que vulguem, que ens serveixin per treballar. Obrim el gestor d'ajuts, gestor de finestres, triem l'estil que més ens agradi i també canviarem la disposició dels botons. Tanquem i triarem el fons de l'escriptori, que ja el tenim. Veieu? Aquí apareix. Podem triar l'estil i el deixaré en ampliat. Tanquem. I ara, si us fixeu, hi ha una línia aquí, la farem desaparèixer. Obrirem el gestor, retocs i compositor. I aquí desmarquem tot el que diu mostra les ombres. I tanquem. Bé, ara anem a Gnome Planktem, a Latest, i busquem a la segona pàgina, em penso això, Best Planktems. I aquí descarreguem el que ens agradi més de tots els temes proposats. Anem a la Rating, seleccionem MacOS BS for PlantDock i agafem l'últim arxiu, que és on hi ha els separadors com el Mac. Tornem a obrir la carpeta de baixades, descomprimim, extraiem, després anem a visualització i marquem mostres fitxers ocults. Obrim una altra finestra. La carpeta del Best Planktem o apariència la posem al punt local Share Planktemes. Tanquem. I l'altra, la dels separadors, la posem a imatge, després d'extreure-la. Molt bé, marxem d'aquí, obrim terminal i marquem Plank Preferences. Esperem que s'obri i el tema, el que hem triat. Jo he triat MacOS Big Sur Lite. Veieu? Després, amb els separadors, anem a imatges i posem el separador que triem. Ara anem al gestor d'ajuts, aparença, i triem el tipus d'icona que volem. Jo, per exemple, White Sur Lite. Després anem a estil, a White, tanquem. Això és per la barra de dalt. I sortim. Ara el que fem és els separadors, fem que siguin transparents. Veieu? I així no es veuen. I ara configurem el terminal. Anem a Edita, Preferències i canviem el color.
canviem el color de la lletra, el color del fons, com si fos el terminal d'un Mac. I tanquem. I ja veieu, ara fem un sudo apt update, contrasenya, Ctrl L, i ara escric FastFet, un programa que he instal·lat abans, i així podem veure les característiques de la màquina i comprovar que Linux Mint està completament integrat. I sortim. I bé, aquest és el final del tutorial, espero que us hagi agradat i fins ben aviat. Adeu!